Hi ha vesprades que sonen com revòlvers en mans de policies i ministres de Sanitat, Educació i Justícia. Hi ha ministres que saben a cadàvers, suculents i cofois quan es passegen pel parc pulcríssim diumenge a la vesprada. D'acord, les vesprades no sonen. D'acord, d'acord, els ministres no saben a res. D'acord, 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 els policies són sagrats i naixen del ventre immaculat de la innocència. Qui vulga dir mentides, que obriga la finestra i mire i cante allò que hi veu, perquè el que hi veu no passa. Hi ha revòlvers que llepen com els dits savis i eterns de la puta més cara del bordell, el forat ferit del cul de cada somni.